te pitges la corda... No m'he donat corda per això d'aquesta, eh? No l'heu donat, fins que arribi allà. Aquí, no sé, baixeu d'un cantó o de l'altre, per no anar tan a dintre. No es pot anar a dintre. No, no. Aquí es pot més aviat així, de l'altre cantó amb una paret, i anar baixant. Aviam, aixecau la corda que no em dona, eh? Perquè l'estic xafant. Ah, perquè va, ara veig que no puc baixar.